Diumenge vespre, cinc homes amb la cara coberta entren en aquesta casa de Son Segarut, un camí rural i amagat del terme de Manacor. Els assaltants entraren en aquesta casa que pertany a la família Febrer. Després s'endugueren tots els diners de la caixa forta i partiren amb un cotxe propietat de la filla d'aquesta família. Segons el diari Última Hora, els presumptes delinqüents eren d'Europa de l'Est, un fet que ha confirmat a IB3 la Policia Nacional, i fermaren Antònia Febrer, la filla del matrimoni. Els Febrer són coneguts a Manacor pel seu valuós patrimoni. Posseixen 15 benzineres i són copropietaris d'algunes altres. Antònia Febrer, la filla, fou a més diputada pel Partit Popular entre el 2003 i el 2007. La investigació a hores d'ara encara no ha conclòs.